Bueno, el Tecnopar ja... Qui va inventar la paraula Tecnopar ens ho va deixar en bandeja, que es diu, no? Nosaltres hi ha moltes formacions polítiques que proposen, bueno, durant, no sé, a veure, jo tinc 40 anys, des de l'any 90, que les formacions polítiques era com lo de la biblioteca pública, que es feia però no es feia al final, bueno, es va fer el 2003, no? Les zones lúdiques, el mateix. Primer deien que si es farien allà a l'entorn de la Renfe, a l'Avinguda Comerç. Després deien que si es farien les zones lúdiques aquí al barri Juroca, al costat del pavelló olímpic. Ara ja no diuen res. Han donat permís per uns quants bars de Reus i d'això nosaltres volem crear la regidoria de bars i tavernes i zones lúdiques de Reus, però creiem que al Tecnoparc hi ha espai suficient per obrir una macrozona lúdica on la gent doncs, pugui tenir lloc per manifestar-se i faríem festivals de tecno, Tecnoparc, no? Festivals de música tecno, com el Sonar de Barcelona, el Love Parade de Berlín o aquests festivals que hi ha a Montnegros. Al mateix temps doncs, faríem un circuit de túnings, com el circuit de Calafat, potser una mica més en miniatura, perquè la gent de Reus, els joves de Reus túnings, puguin anar doncs, allí a recórrer, doncs, no, a esvergir-se per la ciutat, doncs, allí al Tecnoparc. Hi haurà la zona tecno i el circuit de túnings. I una cosa molt important, que això ha sigut altres propostes de partits polítics fora de Catalunya, d'Euskadi o de Cantàbria, instal·lar un follòdrom municipal. Un follòdrom perquè la gent jove pugui cardar amb seguretat, pugui cardar sense tenir que anar amb un descampat o a casa seva que els enganxin els seus pares, en el cas que no tinguin pis on viure. Un follòdrom amb 3.000 places i repartiríem preservatius amb gust de menjar blanc. Realment un follòdrom en una ciutat com Reus és necessari. A més, el Tecnoparc també... Bueno, doncs ja hem parlat que faríem el pàrquing gratuït més gran del món per sortir al Guinness Records, un follòdrom, una macrozona lúdica i un circuit de túnics. A veure, nosaltres són coses que, vull dir, que es poden fer. Vull dir, no són... A veure, nosaltres, l'Acori, som un partit per captar el vot de rebot, el vot abstencionista, barrejat doncs, també amb friquisme, juanchisme, i la cosa funciona. L'Acori és un cas únic a tota Europa. Només podia funcionar en un lloc com Reus, que és la capital del juanchisme. Tenim ja que la gent està fart, nosaltres fem la nostra crítica, nosaltres tenim també el nostre programa. Nosaltres estem farts de la prepotència municipal que han tingut que patir els ciutadans durant aquests 4 darrers anys. Tu passeges pel barri Gaudí, te trobes com estan les coses, cap altra formació política t'explica exactament el que està passant al barri Gaudí. Hi ha molts veïns que es senten molt pressionats per l'Ajuntament, que els embargaran les cases si no paguen el préstec aquest de restaurar les façanes del bloc Bofill. Ho han tingut 30 anys deixats de la mà de Déu i ara, de cop i volta, vinga, ràpid, hem d'arreglar els blocs Bofills, els blocs d'en Bofill. Per què? Perquè al costat s'està fent una urbanització de l'estanding a l'entorn de la boca de la mina i, bueno, doncs si l'Ajuntament, el consistori actual, volen promocionar la boca de la mina, els xalets, els xalatassos que es faran allí, doncs, volen promocionar a costa de la restauració dels blocs Bofill, dels blocs d'en Bofill, que paguin les obres al mateix Ajuntament, perquè hi ha veïns que allí no arriben a final de mes. A veure, nosaltres no som advocats, nosaltres no som polítics professionals, nosaltres tenim la nostra manera de lluitar, que és fent... Hi ha molts partits de rebot, no només aquí a Reus, sinó també en altres llocs de la província o dels països catalans. I nosaltres, doncs, barregem aquest vot de rebot amb la cosa farandolera, de friquisme, i en un cas com Reus, que sempre hi ha hagut tants teatres i tanta gent de colles de carnaval i tot això, doncs ens funciona. I aquesta és la nostra manera d'iniciar la revolució juanchi. Ens està trucant molta gent de fora de Reus per fer partits com a Cori. Al tanto amb això. I nosaltres els hi donarem suport. Perquè realment hem fet mal així, a les arrels.